Bon dia, UAPers! No podem parlar d'Erasmus si realment no coneixem tots els programes que ofereix la UAP. Així que res, avui sabrem els més importants. Som-hi allà! Ei, Àlex, m'han dit que tu ets el que portes això d'Erasmus d'aquí a la UAB. És cert o no? Sí, jo mateix, encantat. Mira, jo he entrat aquest any, em pots veure amb la carpeta a tope aquí i m'agradaria l'any vinent marxar, desconnectar, viure en un món, però la veritat que no sé on anar. Em podries explicar una miqueta com va o què? Perquè estic poc informat i m'agradaria saber més. Clar que sí, home, menys faltaria. Hi ha 5 programes de mobilitat amb el que pots anar fent activitats a altres universitats i aprofitar-les per la teva carrera. Caram, jo com que tot ho coneixia com anar d'Erasmus, no sabia que n'hi havia tants. Molt bé, tu. Doncs mira, tenim Erasmus Plus, Change Program, DRAC, CQE i VIP en B alta. Per no dir també les pràctiques de fora i la Summer School que tenim aquí. Potser ara et sonaran una mica raros tots aquests noms, però tranquil, que d'aquí, al final del vídeo, et quedaran ben clars. Si no, qualsevol dubte, amb tota la confiança em dius. Perfecte, quina originalitat, no, que tenia aquest que es va inventar tots aquests noms? Explica, explica. Comencem amb l'Erasmus Plus, el que molta gent coneix com anar d'Erasmus. En formen part els 27 estats membres de la Unió Europea i també l'Exchange tenen Islàndia, Noruega, República de Macedònia al nord, Sèrbia i Turquia. L'estudiant disposa d'un màxim de 12 mesos d'estada per cada cicle d'estudis. Què vol dir això? Que pots estar fins a 12 mesos tant en el grau com en el doctorat com en el màster. Que bé, no? Ara mateix m'apunto, tu! Ai, em sembla a mi que no, eh? Per aquest programa t'hauràs d'esperar fins a segon de carrera, que és quan tindràs el mínim de crèdits necessaris per poder demanar-lo, que en són 60. A l'octubre podràs fer la sol·licitud per marxar al curs següent. I el mateix passa amb el següent programa, l'Exchange Program. En aquest ens diferenciem de moltes universitats, ja que no totes tenen la possibilitat de realitzar un intercanvi a una universitat estrangera de tot el món que no formi part de la Unió Europea. Així que res, aprofita o no, per lo menys. Fuà, quina pinta que fa, tu. Llavors, si n'és per Europa amb l'Erasmus Plus, llavors també podria fer l'Exchange Program? Clar que sí, home, pot fer-lo en qualsevol dels altres dos cursos, inclús també en un mateix curs, combinar els dos programes anant un semestre amb un i un semestre amb l'altre. Si és que en l'Exchange Program no hi ha ni el límit de 12 mesos, imagina, com si te'n vols anar 2 anys. I alguna cosa més a prop per si no em deixessin marxar tan lluny? Sí, home, sí, després tenim el CQE, que és la possibilitat de realitzar una estada d'intercanvi en qualsevol de les universitats espanyoles que estàs podent veure aquí en el mapa. La convocatòria acostuma a ser el febrer i pots anar o un semestre o tot l'any, igual que els programes anteriors. Però és que això no és tot, tenim el programa DRAC de la xarxa Vives també, i em diràs, on tenim aquest programa? Bé, el tenim a Catalunya, Sàsser, tenim a les Illes Balears, al País Valencià, a Catalunya del Nord, Andorra... Són estades curtes, amb seminaris, cursets o altres activitats, que les pots fer o a l'estiu inscrivint-te al maig, o a l'hivern on tens tot l'any per presentar-te. A sota teniu els enllaços per si estic anant molt ràpid, eh? Tranquils. Vale, vale, vale. Ja només us falta una de curta durada, però a l'estranger. Ja ho tindré del tot, tu. Doncs tens el programa Erasmus VIP obert tot el curs, també, per si de cop i volta t'entra d'un dia per l'altre d'anar a l'estranger, però només una setmaneta, doncs mira que ho sàpiguis que també hi ha aquesta opció. I si no tinc tant temps, posem pel cas, de marxar ja, hi ha alguna cosa més a prop, aquí? La Summer School! Unes estades aquí, a la uni, a l'estiu, amb gent de tot el món! Aquí, a la uni, tio, no t'has de moure! Aquí mateix! Déu-n'hi-do! Jo no entenc com hi ha gent que no ho aprofita, tu. Ah, que mola, eh? I no podem acabar aquesta explicació sense parlar de les pràctiques internacionals. Tenim l'Erasmus Plus Pràctiques per a Europa amb un mínim de 2 mesos i l'UAB Exchange Program Pràctiques amb un mínim d'un mes. Si és que què més vols, tio, què més vols? Tens totes les opcions possibles, jo crec que una t'ha d'encaixar segur, eh? Molt bé, tu, molt bé, espectacular. Però no te'n vagis d'aquí, no, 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 no. Tot això, qui ho pagarà? Invites tu? Aquí t'he pillat, eh? Hi ha moltes ajudes, però d'això ja en parlarem. Ens veiem al següent capítol, que no donaré pistes sobre què anirà. Vinga, adéu, Avers.